Hola, molt boines a tothom, grumetilles i grumetillos, videoviciades i videoviciats, bailetes i bailets, marrecs i de més quitxalla. Què tal, com esteu? Benvinguts un dilluns més a la sèrie del Retorn de la illa del Micu. Hola, Isa, què tal? Bueno, doncs sense més dilació avui anem aviat perquè, també així que ho més aviat que demà treballo de matí. Així que saltem a la pantalla Jordan. Aquí estic més ben enfocat. És que m'he matat a... Mira. Aquí m'he matat a enquadrar-me bé i m'he equivocat. No era aquesta escena la que volia quadrar bé, sinó la de la intro. Però bueno, ja ho faré. Saltem aquí, vale. I executem el joc. Tenia moltes ganes de seguir amb el Retorn, però bueno, també s'ha de dir que al fer un directe de 2 hores cada dilluns, doncs el joc madurarà una miqueta més. O sigui, no tindrà aquell buit existencial que un té quan se l'acaba i diu, oh, i ara què? Hòstia, perdó, merda. Això, puta mare. Ara, vale. Vinga, carregar partida. 23-31, és aquesta. Do you remember where we were? Això ho vaig sentir l'altre dia als d'Eurogamer i no ho sabia. Vam fer un petit spoiler, però bueno, ho hagués descobert aquí avui amb vosaltres. Que això està guai, que quan continues la partida te pregunta, fes-me un repàs o passem directament a la història. Jo crec que està guai fer un repàs. Cada dilluns fer un petit repàs, perquè d'una setmana a l'altra és fàcil que se m'hagin oblidat coses. És de fet algo del que sempre em queixo, no? Sempre dic, hòstia, d'una setmana a l'altra jugar de dilluns a dilluns o de dimecres a dimecres o de diumenge a diumenge, no? Hi ha coses que, hòstia, sobretot mecàniques, que si no les refresques et van... La dreta de la pantalla està raro. No sé què m'estàs dient, la dreta de la pantalla està raro. O ha sigut quan sense voler he mogut jo el ratolí? No, era així, ja el dilluns passat. Que tinc la Isa aquí, com ja sabeu, que sempre em fa de supporter. Ei, Triton, què tal? Què? Ja l'has comprat el joc? Ja te l'has passat? El retorn de la illa del Micu? Ai, coi. Vale, un segon, que ficaré el modo rendimiento. Modo rendimiento. I ara sí. Què va, no? Bueno. Acabo de començar, i ara ho estava explicant, que quan carregues partida pots anar directament a la partida o pots fer un repàs de l'últim que vam jugar. I això està bé perquè, com estava comentant, de dilluns a dilluns o d'un capítol a l'altre, com que hi ha una setmana pel mig, és fàcil que se t'hagin oblidat coses. O sigui que fes-me un repàs, sisplau, amic Guybrush. Kind of.
but remind me a little? Okay. I had come to Melee Island to start an expedition to find the secret of Monkey Island, but the obnoxious new pirate leaders there wouldn't back me. It looked like I might have to steal a ship instead of hiring one. Now, back to the story. Vale, ha sigut un resum ràpid, però realment és el que va passar. Estàs amb l'Octopath Traveler, no? Sí, a l'Octopath Traveler. Que era un joc primer exclusiu de Switch i que al final ha acabat sortint en altres sistemes. Vale, doncs havíem arribat aquí a l'antic moll on el nostre amic Stan venia a vaixells de segona mà. A veure qui posa aquí. The assets of this establishment have been seized to settle a class action lawsuit. Have a nice day. Vale, per lo vist el van demandar de manera col·lectiva un munt de gent, cosa que tampoc m'estranya. Tan's previously owned vessels. So sad. Stan's used to be the best place to buy used ships. It's sad to see the shipyard like this. Looks like the only available ship on the island right now is LeChuck's. Vale, aquí hi ha un cubo. Stan used this to clean his ships. It's all rusted out now. No sé si la podem agafar la galleda aquest any. Looks like the only available ship on the island right now is LeChuck's. Això és una esponja, no? Per rentar... It's a dried up old sea sponge. La podem agafar, sí. Perfecte. Oh, I remember the first time Stan tried to fleece me. Això què era, l'inventari? Sí. Vale. If a ship was shot full of holes, Stan would stick oars in them and call it a galley. Doncs això era inventiva. Això era inventiva i lo demás són tonteries. It always looks bigger on this side of the island. No sé si podem anar més cap allí. No. Vale, aquí sembla que hi ha un bocinet de targeta de Trivial. Ei, Jaime! Molt bé, gràcies per passar a saludar. Sí, aquí és l'antic puesto de venda de vaixells de l'estand. Vale, anem a veure el Trivial. Vale, aquest és fàcil. La parella del parc està donant de menjar a una pata. Aquest és fàcil perquè la vam fer el capítol anterior. Vale, una vegada... Volia comentar alguna que també ja havia pensat fer. Jo faré pixel hunting, o sigui, caçar el píxel, vale? O sigui, anar passant el ratolí per l'escenari. Quan jo cregui que ho he vist tot, abans d'abandonar l'escenari en el que estigui, pulsaré el botó aquest que et marca tots els objectes amb els que pots interactuar per veure si m'he deixat alguna cosa. Vale? Crec que així el disfrutaré més el joc. Una cosa molt personal meva, eh? Mira, per exemple, aquesta cosa d'aquí de la finestra no l'havia vist. Doncs vinga, va. The window's all boarded up, and it's very dark in there. Is that an old toothbrush? Un viejo cepillo de The dientes. window's all boarded up, and it's very dark in there. Is that an old toothbrush? Però no em deix agafar res. Vale. I ja està, doncs sembla que aquí en aquesta part de l'escenari, o sigui, en aquest escenari ja he fet tot el que es podia fer, ja he vist tot el que es podia veure, ja he agafat tot el que es podia agafar. Així que marxem. Ok, anem a veure què més. Aquí al final del camí podem anar. I remember when this place used to be wall to wall with sword training gyms. Now there's nothing but trees. Progress. Ara tots són boscos. El progrés. Que hauria de ser al revés, justament, no? El progrés el que hauria d'haver fet és eliminar boscos i construir gimnasos, i no el que acaba de dir. Una paradoja. Aquí dalt també vam anar. Val. This was where the fantastic Flying Fettuccine Brothers Vaya. circus used to be. Nothing left but old tentpole holes. És veritat. I could have had a totally different future if I'd stayed with them. Diferent, sí. Millor no sabria dir. Val, jo crec que ja hem d'anar al barco del LeChuck a veure si podem fer alguna cosa, infiltrar-nos.
És l'única part de la illa que encara no hem revisitat. Bueno, un segon. Merda. Espera, torno. Quina llum vermella, tu. Re-elect Governor Carla. She's dedicated to dedication. Sí, vull anar un moment al mapa. Aquí ja vam interactuar amb tot. Vull anar un moment a la mansió de la governadora. Que és curiós que a dia d'avui també és una governadora, que és la Carla, la Swordmaster. Val, no, és que me sona que per aquí al terra hi havia... No, vale, ja no hi ha. Ja el devia agafar. Veient un vídeo d'una altra persona vaig veure que allà al terra a l'alfombra hi havia una targeta d'aquestes del Trivial. I no me'n recordava si l'havia agafat, però segurament sí. Coi, que he clicat fora. No, ai, sense... He clicat sense voler. Faré lo de repassar, que no m'hagi deixat res. Sí, ja... Cony, se me'n va el ratolí pico fora de la pantalla. Ok, ara sí, podem anar al barco. Ep, què és això? Emblema... Hosti, què és això que m'has passat per aquí pel xat? Ai, coi. Retorn, hi ha una cosa que m'has ficat aquí al xat que no sé què és. O ha sortit sol? Vale, perquè estic veient que al xat del directe no es veu res. No, aquí em surt com una captura del perfil del Retorn, cuenta creada el 2 de enero de 2020, no sé què, una cosa estranya, no sé per què. Deu ser algo nou de Streamlabs, bueno, en fi. Vinga, sí, ara anem al barco. Sí, no sé, no sé per què surt això. Ah, vale, perquè dec haver clicat jo sobre el... Perdoneu. Dec haver clicat sobre el teu perfil, o sigui, sobre el teu nom, al xat que tinc jo aquí a l'Streamlabs. Res. No és algo nou. Soc jo que soc un imbècil i toco on no hauria de tocar. Ah, mira, es diu Le Ship, Le Barco. How clever. Que ingenioso. Ofertes de treball. Expedition to fabled Monkey Island. Crew positions available. Serve under LeChuck, the most fearsome pirate on the 8 seas. Equal opportunity employer. Inquire here. Looking for a job? Step this way. The clipboard in your hand says you're the quartermaster. The crew says I'm the quartermaster. Clipboard doesn't get a vote. You look like a guy without many options. You want a job? I'm short of swabby. LeChuck's an equal opportunity employer. Even humans are mostly tolerated. Ha dit els 8 mars. O sigui, han afegit un mar més o què? Vaya miradeta que ens ha tirat. Ens han mirat així de dalt a baix com dient no sabem situar. I que l'Echak tolera quasi tots els humans, pues hombre, està per veure, però bueno. Clar, m'encantaria ser el grumetillo. No tens alguna de major categoria? Have you got anything more senior? Well, I need a second mate, a bosun, a ship surgeon, and a gunner. Do you think you're qualified for any of those? Només he passat del mòbil a l'ordinador. A quasi tots menys el Gut, clar. Menys el Gaibro, suposo que vols dir. Ja, no sé, no, ja et dic, segurament he sigut jo que he tocat on no tenia que tocar, segons oficial, contramaestre, cirurgià, podria ser l'armer... A lo millor el grumetillo no està tan malament. Què li diem, va? Què li diríeu vosaltres? Segon oficial, cosa que ens posaria massa a prop del Lechak, contramaestre, el cirurgià, que això podria ser un autèntic desastre,
El armero, que és el que jo havia pensat. Cirujano. És que el cirujano també tiene su conya, Vinga, va, cirurgià. How about ship surgeon? I assume you have some kind of medical degree. Is that a definite requirement? Sorry. Vale, pues podria ser... Alarmer. I could be the gunner. I també. Oh, I'd be great at that. Boom, boom. You look a little scrawny. What do you bench? Bench? No problem. I sat on one for 12 hours once. I can take it. I have a lot to do today. Es referia, òbviament, a quant de pes aixeques, no? Clar, està clar que el grumetillo serà al final la resposta bona, però està guai passar per totes les línies de diàleg. I could be second mate. Do you honestly have any idea what a second mate does? Goes to store openings and funerals and waits for the first mate to be incapacitated. I thought so. I'd make a great bosun. Exactly what qualifications have you got for that? I can hold my breath for 10 minutes. Això és veritat. Okay, maybe 8. Don't waste my time, okay? No, però en veritat podia aguantar molt sota l'aigua. Amb això no ha mentit l'amic Guybrush. Bueno, a lo millor grumetillo no està tan malament. Maybe Slobby's not so bad after all. The only requirement is that you bring your own mop. Ho sabia. You've got a mop. Job is... Hey, wait a minute. What's your name, sailor? Em dic Smith, John Smith. Andrew LeChuck sobrino. Andrew LeChuck, però no som parient. No som... Andrew LeChuck. No relation. What a coincidence. Doncs sí. LeChuck gave me a blacklist and you're on it. In fact, you are the blacklist. I'm sorry. Can't hire you. You're obviously Guybrush Threepwood. M'han pillat. Well, that's a slight hitch. I'm confused. Didn't you say you were gonna get your own ship? Yes, but then suddenly I thought, why bother? I wanted a ship and a crew. Here was a ship and a crew. Ripe for the taking. All I had to do was get on board, wait for the right moment, and strike. Strike? Mutiny the crew, seize the ship. Be a pirate. Except they wouldn't hire you because they knew who you were. Yeah, that was a problem. Also, I needed a mop. Sí, no sé per què necessitem una fregona si de totes maneres ens han reconegut, però bueno, és probable que no estiguin trobant grumetillo i acabin passant pel forat. I hope this isn't one of those party cruises. Say what you want about my evil, horrible nemesis LeChuck, but he does know how to stock a ship. No parking of demonic, ghostly, or undead vessels or scooters. Tuesdays 3 to 4. O em tinc que disfressar, que no seria la primera vegada que en un Monkey Island te disfresses. Ben vist, Isa, ben vist. Looks like this is going to be a long journey. Vale. Amb la targeta de Trivial, no l'havia vist. Quin d'aquests llibres no es troba a la llibreria de Carla? Això hauríem d'estar davant de la llibreria de Carla per resoldre aquesta pregunta del Trivial, així que ja ho farem. Val, hem de buscar una fregona, no hi ha més. On podem trobar Why una... was Wally in such a hurry? He wouldn't sell us out to Madison, would he? I believe he needed to relieve the pressure upon him in a different way. Vale, ara me'n recordo que la gent del poble se n'havia anat a un esmorzar o a un berenar col·lectiu, no? Que tot el rato ho deien. Potser és aquí dintre, a l'Scam Bar, el berenar. Però bueno, anem un moment al carrer menor. It's Elaine's flyer about how limes combat scurvy. It's important, but boring. I've never once made it all the way. Mira, el Wally ja ha obert la botiga. O sigui, ja han acabat del berenar. Hey, Wally! Well, look what the surf washed ashore. It's Guybrush Threepwood. Nice to see you again too, Wally. Whatever your last name is. I spent years in therapy getting over being burned, blinded, blown up, abandoned and marooned because of you. Yeah, good times, huh? You're lucky I'm past all that and am running the best map shop within the Caribbean and beyond. Va, anem pregunta per ordre.
I'm looking for a mop. This is maps and more, not mops and more. Well, I was hoping the and more might include mops. Well, it doesn't. Try asking the cook over at the bar where he got his. Vale, gràcies per la informació. You wouldn't happen to have a map to the secret of Monkey Island. Funny you should ask. I recently made one on commission, but then they destroyed all my source material. It is the only one in existence. Best of luck to you. I'm looking for a map through the forest. What are you trying to find in the forest? I don't know. Nothing in particular. Then having a map won't really be any different than wandering around lost, will it? Yeah, but, I mean, well, never mind. You have a lot of maps in here. We've got so many, you need a map to find them all. A little cartographer humor. Yeah, I'd forgotten how funny it was. Looks like the shop across the way is in trouble. The high-stakes, ego-driven world of pirating is changing, and dark magic is taking over. Voodoo magic is fun and all, but it's not what the new generation wants. Me? I'm on the bleeding edge and making a bundle. I'm about to franchise. Pues vaya. The town seems to be pretty run down. Since Captain Madison made Melee her base of operations, people have been complaining. They say she brings a bad element to town, but that bad element spends a lot of money on maps. So, what am I supposed to do? Do what's right? I am. I'm doing what's right for Wally. Ah, pasta, diners, per això treballes. It's great to see you landed on your feet after all these years. Business has been booming with all these new dark magic pirates. Captain Madison has me on a lucrative retainer. She pays extra for a bunch of wacky symbols I just make up. I'll let you get back to cartographing. That's not a real word. Uh-huh. Em recorda a la paraula benzineria. Alguna persona per aquí al xat sabrà per què ho dic. Vale, o sigui, la tal Madison aquesta és la punyetera pirata nova dels 3 pirates que hi ha a l'Escambar, que són la peste. Vale, aquí hi ha el monòculo, però ni em porta un a l'ull. Me'n recordo que ja li vaig robar una vegada. They're like glasses, only way less convenient. Ooh, look behind you, a 3-headed monkey. Oh, please take one. I use them to promote my business. See, it says maps and more on the edge. Thanks. No calia robar-li, realment el regala. És publicitat. Val. A veure, xismes de cartografia. Those are fancy. The finest tools to make the finest maps. I didn't know you made globes, too. I don't. This is for reference. It's got all the latest continents. Hey, Wally, what's in these boxes? Maps. Hey, Wally, what's with the window ladder? I use it to keep an eye on the neighbors. Well, it's good to have a hobby. He de recordar que aquí potser no es nota, però el Wally és un tap de bassa, és un tio molt petitet. It's maps wrapped in maps. I didn't know you could do that. I had a map like this once, but I sailed left. It's a map on a fan. What'll they think of next? Wally, can I have one of these maps? Absolutely. If you pay for it. Never mind. This map shows both sides of the globe. It's twice the value. Whew, looks chilly up there. It's a long, small map of somewhere far, far away. Aquesta ja té forma de calçotets. This must be Trouser Island. Actually, Mr. Threepwood, it's... Yep, Trouser Island. Anava a dir alguna cosa i no li hem deixat parlar. That looks like a treacherous voyage. It says, rating, Cursed Black Diamond. The first rule of piracy is, never buy a used treasure map. Good old mazes. Can't get enough mazes. Ooh, this one looks nice. How much is it?
Oh, that one? Too much. Està a la catifa del terra, és un mapa. Tots són mapes. Somewhat understated and somewhat overpriced. I try to steer clear of sea monsters myself. Val, crec que he revisat tots els mapes. Ah, no, aquest no. What's this a map of? The secret movements and activities of my competitors. That sounds reasonable. Val, jo crec que ja està. Tornaré a parlar amb ell, no sigui cas que hi ha una línia de diàleg. El rellotge de Melee... Ah, sí, el rellotge de fora del carrer està variat. De fet, sempre ho ha estat. Melee clock is still broken. Yep, Hey, Wally. Busy? yep. Hey, Wally. Vale, ja... Bye. Hem esgotat les línies de diàleg. Anem a parlar amb el cuiner a veure si ell sap d'una fregona. Snazzy sign. Wally's done well for himself. Ok. Anem a l'Scam Bar. Aquest abans no hi era, no? Mira, el cop, el que porta la xapa de Pregúntame sobre l'hum. Mira, aquí hi ha la fregona. Well, it's definitely a mop. Aquí hi ha cucs i tot. Can I borrow your mop? Put that down before you hurt yourself. What? Clearly, there's a lot you don't know about mops. The mop is the formal tool of a cook. Not as clumsy or random as a dish rag. An elegant tool for a more civilized cleaning. You cannot hope to succeed with the mop of another. I can't? You must construct your own. A single, perfect instrument that you will keep and use for a lifetime. Well, let's hope it doesn't come to that. Once you build it, the mop will become your constant companion, your tool, and a ready means of defense against spills of all kinds. Build it? The wood is the heart of the handle. The heart is the handle of the cook. You are one. Not helpful so far. You must find a particular tree. A tree uniquely suited to the handles of mops. Carve your handle from a limb of that tree. Any questions? Joder, amb la fregona. Ni que fos l'espasa Masamune. Oh! Vale, o sigui, hem de trobar un arbre per poder tallar un tros de fusta per fer-nos la nostra pròpia fregona. Mareta. Vale, on trobo... How do I find the mop L'arbre. handle tree? I can't tell you exactly where it is, because this is your own personal journey. What kind of wood is the tree? That is something you must discover for yourself. What about the head of the mop? Oh, you have to have one, of course, but pretty much anything will do. It's mostly about the handle. Remind me how to find the mop handle tree? I can't tell you exactly where it is, because this is your own personal journey. Vale. Are you sure I can't just buy a I mop? ja està. Yours, for example. No, you've got to make one. Trust me on this. Bueno, pues si no hi ha més remei. Okay, I guess I'll do it. What's wrong? You gave the story the wrong title. It should be called Mop Quest. When do we get to the piratey parts? Well, even the coolest professions involve more mopping up than you would think. It seemed crazy to me at the time, too. But don't forget, it was all so I could board a ship, take command, and sail to Monkey Island.
But first, I had to make a mop. Val, suposo que al bosc doncs hi haurà fusta, però el Wally, clar, o sigui, el bosc és el típic que ens perdem per ell caminant. Sense mapa no tenim... Anem a parlar amb el cop. Hi, Cobb. Hard to believe after all these years you're still here. I was declared a historical landmark. Yeah, the place does seem different from what I remember. It's this new, younger generation of pirate leaders. Oh, they're highfalutin dark magic. Look at us. We're so much better than you because we don't drink grog before getting married. These kids today are all about sacking and pillaging. They've got no heart. I'm gonna find the secret of Monkey Island. Wanna come? I heard the secret is just some marketing gimmick Stan thought up. That only the gullible and naive would go looking for it. Digue'm algo sobre Loom. Tell me about Loom. Oh, I'm so sick of pirates asking me about Loom. Get lost. Exacte, i per què no et treus la xapa? Then why don't you take off the Ask Me About Loom button? My grog-riddled body has fused with it. I'm more button than man at this point. Soy más chapa que hombre. Venga, va, explícame algo. Oh, come on. Tell me about Loom. For old time's sake. Beat it. Va, digue-ho. Say it. No. Say it. Fine. You mean the latest masterpiece of fantasy storytelling from Lucasfilm's Brian Moriarty? Why, it's an extraordinary adventure with an interface of magic, stunning, high-resolution 3D landscapes, sophisticated score, and musical effects. Not to mention the detailed animation and special effects, elegant point-and-click control of characters, objects, and magic spells. Beat the rush. Go out and buy Loom today. Yes! Now get lost. Mira, m'han donat un assoliment. Por los fans, es diu. El logro. Nice talking to you. Yeah. Val, aquí que no ens haguem deixat res. Boníssim, Triton. Viva Loom. Va ser la primera aventura de Lucasfilms, o LucasArts, que vaig jugar. No havia jugat mai a cap, la primera va ser Loom, precisament. Val. Parlarem amb aquests pirates primer. I'm gonna find the secret of Monkey Island. Don't sound much like pirating to me. Amb aquest d'aquí. Tu també, no? Em sembla que ja m'ho vas comentar. It'll turn out to be a t-shirt or something. Segur que és una samarreta. I'm gonna find the secret of Monkey Island. Good for you. Good for you. Val. Vaig a mirar que no em deixi res, El quadre ja el vaig mirar. Aquí igual era la foguera i els pirates. I dins de la cuina vaig entrar, per si de cas, que no ho he mirat. I el motxo, els cucs... Tot això ja ho vaig mirar. Vale. Vaig a veure si parlo amb el Wally i em fa un mapa pel bosc. I si no, me n'aniré directament caminant al bosc jo sol, a veure si trobo un arbre que em pugui servir. Hey, Wally. Exacte, mira, veus? No sé per què m'ho he imaginat. Estic buscant un arbre... Una estúpida I'm fregona. looking for a tree to make a stupid mop from. Have you got a map for that? So the cook has sent you on one of his spiritual journeys? Been a while since I made one of those mop tree maps. What kind of tree is it again? I don't know. A wood one? That's okay. Just bring me a sliver of the wood and I can work it out from there. I'm that good. Amb una estella de la fusta de l'arbre ja em podrà fer el mapa. Tell me again what you need to make me a map to the mop tree. Just bring me a sliver of the wood needed to make a mop. O sigui, sóc l'únic que em sembla que és... Que li portaré l'estella, em farà el mapa i el mapa em portarà al mateix arbre d'on he agafat l'estella. És que ho estic veient. Me lo estoy viendo venir. Me lo estoy viendo venir. It's soft and extra fuzzy. It's hopeless. The pen is mightier than the sword.
got a few coins for incidentals. It's good for relieving stress. A veure, la llista de tasques. Resoldre el problema, la primera oficial em reconeix i no em dona el treball. Fabricar una furgona, buscar... Val, sí, he d'anar cap al bosc. Doncs vinga, som-hi. Tot i que abans d'anar cap allí vaig entrar un moment aquí a la Casa Internacional del Mojo a veure si la senyora del vudú... Ui, aquí hi ha un munt d'estàtues que potser no vaig mirar, Aquí hi ha un munt de coses que no vaig mirar el primer dia. The curtains are for sale too? Everything goes. They'd make a great dress. Clar, ho està venent tot perquè tancarà la botiga i està tot al 50%. Green, half off. Blue, half off. Yellow, half off. Orange, aren't you glad you're here? Someone's very excited I'm looking at this sign. It's an unusual safe with 5 keyholes. Alas, the safe is not for sale. It has been placed with me for safekeeping. Interessant. Looks like it's been there forever. Not for me. Everything's spilled out of it in a puddle. A crystal. Yeah, this isn't that kind of game. It says everything must go, but it says it with numbers. Not very practical. It's a creepy shrunken head with long, stringy hair. I didn't know these were a voodoo thing. They're not. But the tourists like them. Les grenyes ens podrien anar bé per fer el motxo de la fregona. Too bad it's empty. Aquí hi ha un ganivet. Pointy. It is a non-magical ceremonial knife. Very sharp indeed. Oh, I'd like this knife. An excellent choice. I will need you to verbally agree to a release of liability. Okay. This product is not to be used in the commission of any crime, including vandalism, jailbreak, and theft of ancient priceless artifacts. No problem. Threatening, frightening, stabbing, shaving, or manicuring yourself or another person are likewise considered outside the scope of acceptable use. Oh, okay, I guess. The product is not balanced for throwing. Throwing the product violates no puc fer res amb el ganivet. Invalidate the warranty. Whittling, scrimshaw, mumbledy-peg, juggling, and any tricks involving stacking or balancing the product may cause serious injury and should not be attempted by unlicensed persons. Use with breads, spreads, bedspreads, or thread may damage the product. If damaged, the product should not be used. Product is sharp and should not be carried in a pocket, coat, belt, hatband, handbag, shoulder holster, or sheath. At all times, keep the product away from children, pets, the aged or infirm, clowns, pirates, and adults. Where possible, it should be locked securely in a vault. The manufacturer accepts no responsibility for the consequences of any use or misuse of this product. By verbally assenting to these terms, purchaser hereby assumes all liability, past, present, and future, throughout this and all possible and impossible universes. Oh, is this where I say yes? Yes. Yes. Is there anything I am allowed to do with it? I am not able to answer that question, as it could create a liability issue. He de dir que tot el que ha dit que no es pot fer amb el ganivet, a més d'un que el compra, no estaria malament que li expliquessin el mateix. Hòstia, no, és que no podem fer res per lo que un ganivet està concebit. Sí, realment. Després ens ho passarem pel forro perquè l'utilitzarem per vamos. Però vamos. A veure, m'heu dit que a l'esquerra, Retorn e Isa, que hi hagués alguna com si pogués agafar. Aquí jo he mirat, l'etiqueta ja l'he mirat, els quants colors també l'he mirat. Això. Com brilla... Penseu que ha d'haver-hi el cercle aquest, Aquestes 4 coses les he mirat, aquestes 3 també. I aquí és on m'he quedat perquè he vist el ganivet i he anat pel ganivet. Aquesta d'aquí. La rana.
És que no et sento. Mira, jo ho poso. Bonita cesta. Otra bonita cesta. Regalos? Bueno, de fet, ho miraré tot, Vull dir que no... A la caixa forta. Ah, abrir la caja. Necessito moltes claus per poder-la obrir. Sí, m'estàveu dient que a part de veure-la me sortia l'acció de poder-la obrir, no? És això el que m'estàveu dient. Bueno, està clar que sense les 5... Són 5 panys, sense les 5 claus no puc obrir-la. Vinga, anem a repassar el que queda. Està buida. Buida. Do you do gift wrapping? We're out of wrapping paper, unless you'd like it wrapped in the skin of a lizard. No thanks. Disfresses. This is a neat symbol. What does it mean? That used to contain magical disguises. But alas, they have all gone. Yeah, it's too bad you're sold out. A magic disguise seems really useful. There's always the famous eye patch of John Laney at the museum. I'm sure the magic has worn off by now. But I believe I could restore its abilities. Vale, ens ha dit que al museu hi ha el parxe d'un pirata que ja no és màgic, però que ella podria tornar-li la màgia, o sigui que haurem d'anar a buscar-lo, suposo. It's a forgiveness frog. When no apology will do, give the forgiveness frog. It's like a card, only much better because it's a frog. I've never heard of that before. Are you sure it's real voodoo? No comment. It works. Trust me. Vale, pues la comprarem. I'll take this forgiveness frog. It can help la rana del perdón, forgive even very old transgressions. Si la liem part amb algú, doncs tenim una... És com anar al confessionari, no? Una mica? A confessar-nos. All my merchandise is top shelf. Can't you at least wait until I say what I'm thinking? It's creepy. What's cooking? The feast of knowledge. Val, ara crec que sí que hi ha... Em falta el sillón. I've always been impressed by your chair. Thank you. I parlar amb ella. Your sign says you're going out Això of em sembla que ja li van preguntar, però bueno. bueno. One of those not really going out of business sales. There is a new dark magic on the rise in the Caribbean. It has many adherents, particularly among the young. There is little demand for my talents or my wares. Business is terrible, and there are other factors. Captain Madison desires this location. That it belongs to me will be of little help against her financial and political powers. Oh, back up. Dark magic, you said? I did. Va, perdoneu, estaven en otras cosas. Com funciona? Dark magic work. Runes. Amb runes. The power Productes of químics. secrets. I am no expert. It's too sterile for my tastes. I like things messy and theatrical. No, tranqui. Buscava paper per sonar-me els mocs, però bueno, tinc aquí una mica. No, tranqui, no et moguis. No et moguis. Perdoneu, Ya está, tenía aquí una cuquilla. La magia negra es potent. Powerful, yes, it can be, but dangerous. If the badger chews his own tail, soon there is no more badger. You like that metaphor a lot, don't you? It has many uses. Can dark magic get me to Monkey Island? No. Nuts. Where can I get my hands on some dark magic? Dark magic is not your path, Guybrush Threepwood. Do you know more about this John Laney guy with the eye patch? Captain John Laney was renowned as the pirate of 1,000 faces. It was said that he could fool his best friend with nothing more than an eye patch. That legend is true,
but only because the eye patch he used was filled with much voodoo magic. Isa. The eye patch still exists. It is on display at the Museum of Pirate Lore here on Melee Island. If an enterprising person such as yourself were to liberate it and bring it here, I could most likely get it working again. Got it. Thanks. Està clar que la Isa tenia raó, ens hem de disfressar. I amb un simple parche màgic podrem colar-nos al vaixell d'en Lechak. Can you use your talents to tell me how Elaine is right now? She is always close, no matter the distance. Do your answers ever make sense? There are no answers, only questions that are finished. Are you able to see what LeChuck is up to? Your goals and the goals of LeChuck are aligned, as always. But his intentions are darker. He would use the secret to do terrible things. Dark-er? What's that supposed to mean? LeChuck must not acquire the secret. No argument there. Is this the year when you finally tell me your name? It's become almost a running gag between us. But it's awkward, like when your glass is empty but you keep trying to drink out of it over and over. It is Corina. Oh! Okay. Karina. Oh. Nice. Somehow it was more exciting before I knew that. Ja, clar. That is true of many things. Sí, realment sí. Got any other mystical advice Corina. or information for me? Stock tips or something? No. S'han acabat les línies de diàleg, no? Perquè aquesta és un recordatori. Got any other mystical advice or information for me? No. Ok, doncs ja podem marxar. Hem comprat una granota del perdó i un ganivet. How much for the safe? It is not for sale at any price. As I said, it has been placed with me for safekeeping. Ok. Apassiau. Ah. Meanwhile... Middle. LeChuck, sir. Just thought I'd pop in and let you know. Preparations to set sail are almost done. You have all the supplies for the spell to get to Monkey Island? Check. Squid ink, chickens, brimstone, cinnamon, monkey blood, mint, and an annoying skull. Well done! Mark yourself down for one less lashing this voyage. Funny story. Guybrush Threepwood tried to sign on to the crew. Threepwood? He must be looking for the secret too. That guy steals all my best ideas. Have him killed. Ei, molt bones, Vic. Let him live. El Vic Ibáñez. I want him to see me sail off for Monkey Island, knowing the secret is lost to him forever. Sure. I want to bring this up one more time. Is searching for this mythical secret of Monkey Island a good idea? Shouldn't we be out terrorizing the high seas, instilling fear, creating mayhem, being more on brand for LeChuck? I've had enough of you questioning my orders. Finish loading the ship, and whatever you do, don't let Threepwood on board. Very well. Quin capítol és aquest, del joc o dels meus directes? Aquest és el meu segon directe, d'acord? O sigui, vaig començar el joc dilluns passat, vaig fer 2 hores, i aquest és el segon directe, que també faré 2 horetes més, i en portem 50 minuts, no arriba. Del joc, jo crec que encara estem al primer capítol. Crec, no? Sí, vam fer el pròleg i vam començar el primer capítol. Jo crec que sí, encara estem al primer. Imagino que tindrem que anar a parlar amb el pirata propietari de les disfresses per tornar-li el que va perdre, però tindria rencilla amb Corina i li donarem la rana. Podria ser. De totes maneres, me sembla que el pirata de les disfresses, o sigui, no hi és, el John Laney. El que hi ha és el parche al museu. Però és probable que aparegui en algun moment del joc i pues, podria ser el que dius, no sé. Bueno. Que l'has jugat ja tu, Vic, que el tens o tens intenció de jugar-lo.
Val, jo de moment... Ah, mira, aquí hi ha una altra... D'això del Trivial, no la vaig veure l'altra vegada. Anem a veure, targeta del Trivial. Aquí, targeta del Trivial. Els mandarins del parc d'atraccions són... Hòstia. No me'n recordo. He vist un parell de streamaires catalans jugant-hi, però mai acabar-lo. Vale. Sí, de fet, dilluns passat, que és quan va sortir, érem un grapat de gent jugant-lo, òbviament, no? Jo és que li tinc molt de carinyo als primers, els vaig jugar, doncs això, com als anys 90, quan era un adolescent, imberbe, quasi, pràcticament. I aquí vaig trobar coses, no? Aquí sí que ho... Ah, mira, aquí n'hi ha un altre. És que alguns, si no fa servir lo del cercle, costen de veure, Qui és l'editor del... Vale, això haurem d'anar un moment a la mansió de la governadora i així podrem respondre aquestes dues preguntes del Trivial. Val, aquí estan els llibres. Llavors, quines eren les dues preguntes? Una era... Qui és l'editor de l'Heraldo Pirata? Vale. Anem per parts. Vale, aquest llibre no està aquí. On més hi havia llibres? Vale, aquí no està el llibre. I l'altre era... No es troba a la llibreria de Carla. Oi, diria que tots, o sigui... Estratègies de combat nàutiques, vale, aquest seria un, que sí que està. L'autobiografia de John Lane també hi és. Pirateria per a lerdos, potser és el que no em sona que estigui. Perquè l'altre que era trucos de vudú. Sí, doncs aquest és el Pirateria per a lerdos. Qui és l'editor? L'Heraldo Pirata. Em sona que a un altre puesto on vam estar també hi havia llibres. Ah, mira, veus com si hi ha un d'allò al terra? És que ho vaig veure... Cony, per què abans no hi era? Ho vaig veure amb un gameplay de l'anàlisi d'Eurogamer, allò que estàs mirant l'anàlisi, van posant gameplay de fondo, i vaig veure la targeta al terra i vaig dir, hòstia, no em sona d'haver-la agafat. I abans hem vingut i no hi era. I ara sí, què collons? Quin d'aquests ingredients no fa falta per elaborar un ninot vudú? Val. Algo del huerto. O sigui, roba sí que... Això és del Monkey Island 2. Del Monkey Island 2. Se necessitava tela, algo del cap, que era pèl, algo dels morts, que tenies que desenterrar-ho d'un cadàver, que no me'n recordo què era. I l'últim ingredient era un sipi, era un moc. Algo del huerto, estic quasi segur. Va, m'arrisco. Bona memòria. Bona memòria. Què més teníem? Teníem algun més? Pàgina 1, pàgina 2... Vale. Ah, sí, aquest no, aquest era difícil de saber. 9 mesos... Tiempo durísimos para el equipo. Podria ser la resposta bona, però de moment no m'arrisco. Sota el vaixell, vale, del barco del Lechak. Això quan anem cap allí ho hauríem de mirar, a veure quants peixos hi ha. I els banderins del parque no m'hi vaig fixar. I ja està, no? Són 10 pàgines, vale. Perdoneu, Vale. Hem d'anar al museu, va. I used to love these when I was 6. Until I got trapped in one for 2 days. I think they're illegal now. Crec que ara són il·legals. Vinga, anem al museu. Hi there. Aquí encara no havíem entrat. Welcome to the Melee Island Museum of Pirate Lore. I'm Conrad, the curator and docent here. I also edit the Pirate Times newsletter.
Here, take my business card. Thanks? The museum showcases the largest collection of pirate memorabilia in the Caribbean. Or on Melee Island, at the very least. The provenance of each item has been very carefully researched and fact-checked by myself and my team. Feel free to explore. And if you have any questions, just ask. Perfecte, ell és l'editor del llibre. Ja tenim la resposta del Trivial. Hòstia, es deia Conrad, no? Ara me'n recordo com se deia. El conservador. Joder, no ens diu el nom. I'm Guybrush Threepwood. No kidding? Wow! Are you named after Guybrush Threepwood? I guess you could say that? Nice. Merda. Ara no sé com se diu aquest home. Bueno, continuo preguntant-li coses. I'm going to find the legendary secret of Monkey Island. Oh, that's excellent! Super retro! If you need a place to display it, I know a convenient museum. Your museum is quaint. Thanks. It's been a personal passion of mine. I'm nuts about old-timey pirate stuff. És com un... Being around it really makes you feel like you're a part of something. Doesn't it? I am part of something. Exactly. És com la figura del col·leccionista retro, en plan, amb la samarreta, les ulleretes, en plan friki fan de coses. Are any of these things valuable? The security parrot isn't just here to look piratey. John Laney's eye patch is irreplaceable. It's the highlight of the collection. Amazingly, I got it at a yard sale. They didn't know what they had. Típic item més valuós, que és el que necessitem precisament. Do you have maps of the forest here? No, that's not really what we do. Try the map shop in town? Tell me about that newsletter of yours. The Pirate Times. We publish pirate news, pirate stories, pirate poetry, all things piratey, really. I see you wear a peg leg, despite having both of your original legs. Just part of the docent's outfit, for the tourists. Kids always want to try it on. That's charming and creepy at the same time. This is a museum for people who think attacking ships and murdering the crew for profit sounds fun. Touché. I'll have a look around. Please do. Vale, porta la cama genuflexionada, com se digui, genuflexionada, per poder ficar-se la pota de pal. Val, a veure, què és això? What's this melted lump of metal? It used to be a mug. It was melted by some kind of acid. It was found in the Melee jail many years ago, after an incident where like 20 pirates escaped. Hey, I did that. I had to keep pouring the grog from mug to mug because Spoilers. it was melting them. I had an armload of mugs and I juggled them Que all bo. the way from the scum bar to the jail. Ho anava a dir, So I could get Otis to join my crew. Not my greatest decision in retrospect. That's a pretty wild story. You don't believe me? It's not a question of belief. Never mind. It's not important. Hi ha un monkey on tens que fer arribar-li groc a l'Otis per ficar-lo a... Us explico aquest puzzle perquè era molt divertit. Per treure l'Otis de la presó tenies que ficar groc en una gerra, però clar, el groc és tan bèstia que es desfà la gerra. I no t'arribava el groc al puesto. Quan arribaves al puesto, el groc la gerra s'havia desfet i el groc no arribava. Llavors tenies que tindre un munt de gots, un munt de gerres, i anar passant el groc de gerra en gerra, anar caminant, treure una gerra, buidar l'altra, i així fins que arribaves a la presó i la buidaves sobre el pany de la garjola. I una de les gerres que es devia desfer és aquesta que té aquí exposada. M'ha fet molta gràcia a baix que ficava spoilers alert, no? O sigui, alerta de spoilers per si no has jugat al primer Monkey. Però bueno, us acabo de destripar ara mateix el puzzle, però bueno, jo crec que si no l'heu jugat, muy mal por parte vuestra. That map looks familiar. That's 1/4 of the original map to Vale. the treasure of Big Wolf. Tots són coses que I got vaig it from the tindre cartographer en on jocs Low Street. anteriors. Apparently, he was somehow involved in the search for Big Wolf. About all Wally managed to do was get kidnapped by LeChuck's henchmen. That's not the way he tells it. I'm just trying to help. Thanks. I've got it under control. How on earth do you have that note? Oh, yeah. That's very interesting. That was found, tucked inside of a book at the Fat Island Library. It's the actual note, left by the ghost pirate LeChuck when he kidnapped Governor Marley. I know what it is. The lookout handed it to me just before I finished my 3 trials. I was crushed, but undaunted. I gathered a crew and I sailed to Monkey Island to save her. Not that she needed it, as it turned out.
Wow, man, you're really into this. I've got a role-playing group on Thursday nights. I'm telling you the truth. I'm sure you are, but it just doesn't quite square with the official record. So it's hard to substantiate. Substantiate? You've got an eyewitness. Eyewitnesses are notoriously inaccurate. Human memory is plastic and suggestible. Not yours, apparently. No, of course not. I deal in facts. Vaya pedazo de friki. I era evident que no ens creuria, però són coses que van fer altres, les van viure en altres. A veure, això és el parxe de l'ull, no? Tell me about this eye patch. That's the pride of the collection. It belonged to Captain John Laney, the pirate of 1,000 faces. Supposedly, it had voodoo powers that would disguise him. I tried it on, though, and nothing happened. No, perquè l'has de portar a la Corina. Vale, ens fa falta una clau. The display case is locked. Haurem d'anar a la botiga que fa claus. Eye patch worn by Captain John Laney, the pirate of 1,000 faces. Una cosa, recordo que ens van explicar que als pans hi ha una sèrie numèrica que està escrita. Suposo que amb el monòcul It makes things look bigger. podrem veure els números, veus? Ah, quina... Bé, que intel·ligente que soy. Well, the numbers are a little clearer, but still too tiny to read. No me jodas. La mare que em va... Sí, no, mira, gràcies per comentar-ho pel xat, però ja havia arribat jo a la conclusió. De totes maneres, ni amb el monòcul no... Well, the numbers are a little clearer, but still too tiny to read. Massa fàcil era. That is a really big parrot. Wonder how many hands it's eaten. What do you feed it? Thieves, mostly. Good to know. Puc posar una mota cada cop que es digui tenir que tindre? Com? Puc posar una mot cada cop que es digui tenir que tindre. He dit tenir que tindre, jo? Pots posar el que vulguis, faltaria més. It's a working parrot. I shouldn't bother it. Hauríem de tindre, no? Hauria d'haver dit, no sé. Uns quants cops. Haurem de tenir de tindre... Hòstia, sí, he dit això? O sigui, hasta se'm fa raro escoltar-m'ho dir a mi mateix. What's the story with the wanted poster? That is the earliest known wanted poster for Captain Kate Capsize. You can tell how notorious she was by the huge number of crimes listed there. Very impressive. I got it from a collector on Fat Island. Those are my own crimes, actually. I was pretty much public enemy number 1 on Fat Island at the time. I stuck Kate's picture on there so she'd get thrown in jail. That would never work. Nobody's that clueless in real life. This is absurd. It's like this whole wall is stuff from my personal adventures, but somehow I'm not even mentioned in your stories. That's what's so great about this museum. Everyone makes their own connections with the exhibits, and it's highly personal and different for everyone. That's not what I'm trying to say at all. That's okay. You don't need to say anything. Just listen to what the exhibits tell you. Fine. Que res, que tot són coses meves, però el tio no em creu. Oh, aquí ha ficat una espelma just a sota de... Que simpàtic és aquest Guybrush, a partir del 3 em queia malament per l'apartat... Ambos, a mi el 3 és un... La gent... Que el 3... Ara el 3 és aquest. El Curse of Monkey Island ja no és el 3. Ja cronològicament no... Tot i que han respectat el cànon de tots els Monkeys. Però a mi sí em va agradar molt, inclús l'estil gràfic del Monkey 3, el seu dia quan va sortir, a mi em va encantar. En plan dibuixos animats. Sí que va haver-hi molta gent que no li va agradar. El mateix ha passat amb aquest, Molta gent s'ha posat de cul amb l'estil visual d'aquest Monkey i a mi m'està agradant molt, la veritat. No, és arriscat i és diferent i... Sí, el pixel art és molt xulo, però que ho facin així. A més, la primera impressió és que semblava que havia de ser algo així, tipus flash, poc elaborat, però que va, a mi em sembla que són molt expressives les cares, les animacions, l'apartat visual en general, a mi m'està agradant molt, però bueno, això és molt subjectiu, cada persona ho veu d'una manera diferent, no? Igual que tu ara estàs dient que el 3... Ah, vale, llavors, a partir del 3 em deies, vale, o sigui, el 4, que és una merda, el de Play 2, la fuga de Monkey Island, no? I l'únic que no he jugat és els de Telltale, el Tales of Monkey Island no l'he jugat, llavors no puc opinar. Però bueno, són jocs que tampoc hi havia Ron Gilbert, ni Dave Grossman, ni Tim Schafer, ni ningú d'ells, no?
pel 3, que tampoc hi eren, a mi em va encantar. What was this cinder you've got on the wall? Oh, that. Yeah, that was an unsent love letter written by Elaine Marley while she was governor of the island. Quina putada. Elaine? The recipient was referred to only as Plunder Bunny. That's me! It was a really touching letter. Unfortunately, I put the candle too close to it. What did it say? Tell me what she said. Oh, you know, love letter stuff. Honestly, I don't remember a word of it, but it was touching. Thanks a lot. Quina putada. It's a working parrot. I shouldn't bother it. Vale, recordem que el museu abans era la casa del tio aquell que ens entrenava amb una màquina. Tell me about this hunk of wood. That's an original plank from the Golden Hind, autographed by Francis Drake himself. Is this a left hook or a right hook? That once belonged to the dread pirate Meat Hook. Supposedly he was ambidextrous. Also, he used to live right here, on Melee. Oh, un taüt. That's a nice coffin. The one with the ore, yeah. The coffin had a lot of water damage when I got it from the voodoo lady in town. But I managed to restore it. It was used by a certain well-known captain in a daring escape from a Turkish prison. The water damage is actually from the swamp on Scab Island. Unlikely. The prison in question is nowhere near Scab Island. You should think about hiring a research assistant. Oh, I did. Unpaid, of course. Intern. Està guai perquè... O sigui, el taüt és el que va fer servir Guybrush al segon Monkey Island per anar a visitar a la Corina, a la senyora del vudú, de la tienda d'allò del mojo, però la referència que ha fet crec que és de la pel·lícula de Pirates del Caribe. Hombre, hòstia, 23 persones, ué, un munt de gent, quina gentada, tu, molt bones, què tal? Benvinguts, moltes gràcies, Xboxers catalans, benvinguts a Videoviciats, aquí estem, disfressats de pirates per l'ocasió, amb el retorn de la illa del Micu. Molt bones. Doncs estava comentant això, que la referència que ha fet pel taüt, a part de referir-se al Monkey Island 2, també crec que es refereix a la pel·lícula de Pirates del Carib, quan el Jack Sparrow s'escapa d'una presó turca, precisament amb el taüt aquest. O sigui, han fet dos referències en una, no? Tell me again about the coffin. It was used by a certain well-known captain in a daring escape from a Turkish prison. Exacte. Quan en realitat aquest taüt el van fer servir altres al Monkey Island 2. Ei, Simer Valenciana, bona nit! Què tal? Quin munt de gent, tu! Bueno, doncs aquí estem, amb el retorn de la illa del Micu, que de moment és el segon capítol que estic, el vaig estrenar dilluns passat, i m'està encantant. Us fixeu com el cabron aquest li diuen el conservador, però en cap moment ens diuen el seu nom. Jo vull saber com es diu per resoldre la pregunta del trivial. És que jo crec que era Conrad Lee. Davy Jones segur que no. Engelbert Lecrast o CRG ha de ser Conrad Lee segur. Seguríssim, però no em vull equivocar. What you working on? Crossword puzzle. No em vull equivocar. Bé, anem al magatzem a veure què té. Perquè d'aquí ja ho hem mirat tot, no? Ep, què és això? Un engranatge en un museu pirata. Why do you have this big gear? It's from the Melee Clock Tower, stolen during a pirate raid nearly 75 years ago. It was recently found at an inn on St. Martin, where it was being used to mill corn. I traded some old furniture for it that we had in the back room. Has anyone thought about putting it back in the clock? Nah. If the clock started working, it would only confuse people. Que cabron. Tenim el rellotge sense arreglar per culpa seva. I això, molt vulgar per un museu. Què és això? What's the significance of the peg leg? Ah, vale. That belonged to the infamous Peg Leg Patty. She used to hide a spare cutlass in it, in case of capture. Sadly, that's the reason she's no longer with us. Es devia tallar. Vale, jo crec que amb el monòcul... Bueno, aquí hi ha cosetes. Podrem mirar els números del pany de la gàbia de l'Otis, que ja serà alguna cosa, d'acord? El d'aquí no hem pogut perquè eren massa petits. Vale, aquí tenim una altra targeta del Trivial. Anem a veure... El volcà de Monkey Island està ple de... lava o magma? Hòstia! No hi havia documents de... Merda.
Clar, què seria? Lava o seria magma? O sigui, la lava és el magma quan ja ha arribat a la superfície, no? Buah. Bueno, tampoc la respondrem per si de cas. Menjar per lloros. It's cracker mix. Some assembly required. L'agafarem. I no sembla que hi hagi res més. Està el magatzem completament buit. Sí, no hi ha res més. Anem a veure si li podem interactuar amb les galetes al lloro. Ah, llegir l'etiqueta. Especially fortified for the healthy parrot diet. Vale. It doesn't seem interested. No em vol. Vale. On hi havia un altre lloro? Al principi, no? Allí al principi del joc, al parc d'atraccions. Vale, doncs jo crec que aquí ja ho tenim tot. Ja no podem fer res més. Així que marxarem. Necessitem la fusta pel pal de la fregona i necessitem el... sigui com sigui. I... o sigui, mira, aquí hi ha una altra targeta de trivial. Pal per la fusta de fregona i el parche del capitán aquell. Mira, Herman Throtwood va aparèixer primer a El secret de la illa del Micu. Aquesta sí que me la sabia. Que aquí en aquest joc de moment encara no ha sortit. Que és el nàufrag, que podria haver marxat cap a casa, però li semblava de mala educació no marxar i no esperar que el vinguessin a rescatar. Vaya sonat, també. Està ple d'aigua. Clar, la referència deu ser al primer Monkey, però no recordo si hi havia, ni tan sols si hi havia un volcà. El 3, però clar, el volcà del 3 no és la illa de... no és Monkey Island, no és la illa del Micu, és una altra illa. La del volcà, no recordo el nom, la illa de Fat, pot ser que fos? No, la de Fat no era. No recordo el nom de la illa, però no era la illa del Micu. No, però Triton, fins on jo sé, Ron Gilbert ha respectat el lore de tots els Monkey, fins i tot dels de Telltale, si no vaig errat. Perquè, de fet, el primer dia que vaig començar directe, el primer capítol, el dilluns, vaig ficar una cosa al principi que fa com un resum de totes les aventures del Guybrush i sortien coses que eren de tots els Monkey. De tots. O sigui, tots són canònics, per dir-ho d'alguna manera, o els ha intentat fer canònics en aquest Monkey. Fins i tot els trunyers. Sí, fins i tot els trunyeros. Fins i tot l'Escape from Monkey Island. El Tales from Monkey Island no l'he jugat, no puc dir si és bo o és mal joc. Llavors... o sigui, podria ser que el volcà... Però clar, és que és el que us deia, el volcà aquell sí que era de lava, que el déu d'aquell volcà era intolerant a la lactosa. Però clar, no era la illa del Micu. Sí, el Calalimón i companyia. Però era una altra illa, no era Monkey Island, Triton, era una altra illa. No era la illa del Micu. I'm hopelessly lost without a map. Clar, és que sense el mapa no arribarem a l'arbre. Sense... aquí hi ha una altra targeta, mira. Perfecte. Els germans Fettuccini! És que no... Mira. Un assoliment desbloquejat. Promesa... Ja he respost 10 coses del trivial. Aquest no he mirat ni la resta de respostes. Aquest era fàcil. La illa Blood. Exacte. Llavors, clar, no serà la mateixa illa. I és que estic intentant pensar a la illa del Micu. Perdó. A la illa del Micu hi ha volcà? És que crec que no hi ha volcà a la illa del Micu. Ah, sí que n'hi ha, sí. I estava ple d'aigua. Sí, té raó la Isa, ara m'he recordat. Perquè a més has de volar una presa, llavors l'aigua baixa cap al riu. És aigua. Ara però he tingut que fer memòria perquè no me'n recordava, Aigua.
Sí, ara m'ha vingut allò el flash, pam, tot i que la Isa m'ho havia dit al xat, però clar, saps allò que no ho tenia massa clar? Sí. Vale, a veure, lo del trivial no és important, realment, però m'agrada fer-ho i respondre bé, a ser possible respondre bé. Llavors... Clar, sí, he dit que aniria a la presó, és que per un moment ara m'he despistat. Anem a la presó i amb el monòcul... Amb el monòcul mirar els números del pack. Vale, perfecte. Perfecte. Sí, una persona per darrere ha passat arrossegant-se, no? Sí. Hi ha un lladre. És la Isa, la meva xicota, que ha anat al lavabo i ha passat pel darrere i es pensava que no sortiria, però ha sortit. Ara, quan torni, si vol, taparem la càmera. Vale, tenim... mira, puc agafar galetes? Hands off. Those are my last crackers. És la Isa modo comando. Sí, ha sigut... Només li faltava anar... modo comando total. Ok, va. Anem a dir-li els números. Vols que tapi la càmera? Ja està. Que t'han vist, es veu que t'han vist passant. Vale. Que vol anar a la cuina també. Vale, ja està. A la cuina no, a l'habitació. Sí, ¿no? Ha anat a l'habitació, és que no ho sé. Bueno, és igual. Vamos a ello. Pedir una llave para la celda. Can you make me a key from this serial number? Sure. Good choice on the lock. These are really sturdy. It's the same kind they use over at the jail. Oh, wow. What a coincidence. Que coincidència. I had no idea. Que bo. Vale, aquí ho vaig mirar tot? Jo crec que sí. Mira, aquí hi ha un lloro. Aquí hi ha un lloro. Anem a donar-li menjar. It doesn't seem interested. Bueno. Ara serà el típic... Hi haurà 1000 lloros i cap d'ells voldrà el menjar. What is that? It's definitely not a key. Or a lock. It's a fishing lure, of course. Of course. Què ha dit que era? Un senyuelo de pesca. Això està bé, que puguis recuperar la conversa. Vale, ja està. Ja estava tirant massa enrere. Hello again. Can I get another key made? Sure. Just write down a serial number and give it to me. No en tinc. És que aquí ja ho vaig mirar tot. At the end of the plank. My mother's. Please don't touch it. Ok. Vinga, anem a rescatar l'Otis. Hey, Guybrush! Hey, kid! How's your day going? Otis, the authorities have reconsidered your case and decided that you should go free. I'm very grateful to the authorities and will not mention their name should any awkward questions be asked. Good luck, Stan. I hope you get acquitted. Oh, it's in the bag, friend, but thanks. Vale. I'll stay on this side of the bars, just in case. I'll stay on this side of the bars, vale. Just in case. No ha servit massa. Sí, només l'hem rescatat i ja està. Hello there, son. Bueno, ara potser accepta ser part de la nostra tripulació pel fet d'haver-lo rescatat. Are you sure you don't want me to break you out? 115%, son, but thanks. I've been to the shipyard. Your office is all boarded up, with your toothbrush sealed inside, presumably. Well, don't worry yourself about it then, son. I found a dead centipede in the corner that should do until they let me out. See you later. Yep. Val, tot i que ell no vulgui que el rescatem,
Anem a mirar a veure si podem... Watch your boots in here, son. It's like a swamp. Most of this serial number has been Ah, és ripped off. veritat. Sí, que ja ho va dir al seu moment. De simple cop de vista ja ho va veure, que els números estaven mig esborrats. Aquí no ens queda res, no? Mira, la targeta de Trivial, no l'havia vist. Hòstia, tio, si no fas això dels cercles, hi ha coses que costen de veure, Quants monos de pedra hi ha al tercer cercle? El tercer cercle. No sé què és el tercer cercle. Home, haurien de ser... No, 3 no, clar, és un mono de 3 caps. La conya típica de Monkey Island. No sé què és el tercer cercle. Així que de moment no contestarem la pregunta. Vale, de què ha servit ara alliberar Otis? La veritat, no tinc massa clar. Vale, aquí puc mirar el pany. Aquí potser puc mirar el pany. The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. Anem a provar. No. The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. Gràcies pels records, però la pasta hagués estat millor. Vale. Ah, mira, una altra targeta. Collons, van apareixent de cop i volta aquestes targetes. Perquè aquí ja havíem estat i abans no hi era. Hòstia, Morgan Le Fly. Morgan Le Fly. No em sona gens aquest personatge. Clar, podria ser de la fuga o del Tales, que són els dos que no he jugat. Bueno, la fuga sí que el vaig començar, però em va semblar tan dolent que no el vaig acabar. I el Tales directament no l'he jugat. Doncs no contesto perquè no ho sé. Ja ho miraré. It seems to be stuck closed. No té pany, no?, que t'aporta per poder... I don't see anything useful here. Val. Employees only. Vale. Què més tenia jo per aquí? Que... El ganivet. It's my very own, very sharp, non-magical ceremonial knife. Pirate Times. Editor, Conrad Lee. Conrad Lee, vale. Publish your unrecognized genius. Perfecte. Ja puc respondre a la pregunta del Trivial. Que estava segur, però per no cagar-la... Ok. Val, pues... És que necessito un mapa. Pel bosc. I clar, necessito portar-li una estella, és veritat. Puc agafar més monòculs? Better to have one for each eye. If you say so. Ara en tinc 2? Oh, ara en tinc 2. Que bo. Clar, potser amb la daga puc tallar un arbre i treure-li una estella, però és que quan he anat al bosc no m'ha assenyalat cap arbre. Tenim un llibre, això està bé, tenim un llibre de pistes, però de moment intentaré no utilitzar-lo, la veritat. Vaig a mirar per aquí a veure si no he vist alguna cosa. Per casualitat heu vist el tràiler de la sèrie de Last of Us? Sí, i té bona pinta, la veritat. L'hem vist fa no res, fa una estoneta, de fet. Però bueno, fins l'any que ve no surt, o sigui que encara li queda. I hope this isn't one of those party cruises. Looks like this is going to be a long journey. Aquí, si et pots ficar aquí darrere, és que et pots amagar. D'alguna manera, això és per amagar-se. Tota la pinta. Say what you want about my evil, horrible nemesis LeChuck, but he does know how to stock a ship. Looks like this is going to be a long journey. No, de moment aquí no sembla que pugui fer gaire. Hey, watch it! Oh, han tirat una fusta? Ah, no. S'han trencat el vidre, just quan passava jo per aquí. Que bo.
Mira, una altra targeta. Aquesta sí que l'he vist. Que posa el cartell fora del cap del Micu. Hòstia, no me'n recordo què ficava. Propietat privada, em sembla que ficava. Però com que no ho recordo, de moment tampoc contestarem. Mira, aquí hi ha una altra targeta, l'he vist. Jo crec que van apareixent de manera random pels puestos, perquè aquí abans no hi era. Hòstia, no me'n... Quin au apareix al segell de Bermuda? Un mico no és un au. No ho sé, no... És que Bermuda ara mateix tampoc sé ni on surt, Bermuda. Ara m'estic començant a atascar, una mica. Fins ara havíem progressat bastant ràpid, però ara ja em començo a estar una mica atascadete. Un lloro, podria ser, però... M'agrada contestar... Que sé que no és important el trivia, però si el puc fer sencer al 100%, encara que sigui mirant guia, ho faré. Llavors m'estic deixant les que no em sé per quan ja estigui a punt d'acabar-me el joc, les que no hagi respost bé, o les que no hagi contestat, mirar-ho amb alguna guia i ja està. I aquí hi ha una altra targeta. Quin d'aquestos no apareix al fons del mar? Un cranc, un os de balena, algues marines, un geyser. Cony, un geyser, no seria? Bueno, com que sempre et poden tindre trampa les preguntes i les respostes, que per cert... It's sad to see the shipyard like this. Una de les preguntes era quants peixos hi ha sota el vaixell d'en Lechak. Suposo que es refereix a aquest joc. Llavors anem a mirar a veure si es veuen quants peixos hi ha. Des d'aquí no es veu res. Potser ha de ser des del plano... això no és res? No. Potser ha de ser des del plano de fora. Jo no veig cap peix. Veieu, hi ha una pregunta al trivia. Veus quants peixos hi ha en el banc sota el barco del Lechak quan fondeja? Clar, quan fondeja. Ara mateix està amarrat, no està fondejant, no? Doncs ara sí que estic dominant... Va, vinga, anem a fer per primera vegada utilitzar... Fins on jo sé el llibre de pistes està guai, perquè no et dona una pista molt evident, sinó que és com si parlessis amb un amic teu i li diguessis, hòstia, com es fa aquell puzzle? I el teu amic te digués, tens aquest objecte? I tu, sí. Doncs pensa una mica. Va una mica por ahí. Llavors, si vas insistint molt, al final sí que et diu com resoldre el problema, però intentaré... Clar, no, si puc no... perquè es perd la gràcia. Carla m'ha de prestar un llibre? Doncs un segon. Me'n vaig a veure la Carla i parlar amb ella, perquè no ho recordava, això. Anem a la mansió de la governadora. Have anything to say. I just like doing this. Vale. Practice is nice, but I'm busy these days. Governor stuff. Suposo que he d'intentar agafar un llibre. Exacte, pedir prestado. I quin d'ells... A veure, quin d'ells... L'autobiografia de John Laney. A veure... Can I borrow a book? You never brought back the last li tinc que tornar un llibre. You never even apologized. És veritat. I'm sorry. Yeah, I'm hearing the words, but somehow they aren't helping. I need more than that. Vale, li he de tornar l'últim llibre que em va deixar, que ni me'n recordo quin és, la veritat.
I llibres... No. Coi, no en tenim cap de llibre de moment, no? No tenim cap llibre. Val, doncs demanaré la pista de la fragona. Què vols saber sobre la fragona? Diu, com aconsegueix una mostra de fusta per la fragona? Sí, exacte. Ja hecha. Ah, vale, ja està. Gràcies per la pista. Conyo. Me n'he d'anar al... Aquest serà la mota de tenir... Tenir què? És tindre què, no? No sé. El meu català és del sud de Catalunya, que voleu que us digui. I encara que el tinc prou neutre, perquè quan era petit parlava com els de les Terres de l'Ebre. A veure, tindre què no està ben dit tampoc? Bueno, és igual. Tu posa emotes perquè jo continuaré parlant malament. Sí, no, la gent del sud pues som els millors. Esto és així. Els pixapins parlen amb la A, que a mi me fot bastant més nerviós que no que algú que digui tenir què o tenir de. Però bueno, això són tòpics al final. No tothom parla igual a tot arreu. Ara m'he despistat amb això. Això, tinc que anar a la cuina. He d'anar a la cuina i amb el ganivet a lo millor li puc treure, o amb la daga, li puc treure una mostra de fusta d'una estella al motxo al pal de la fragona. A veure si és així. Stay away from my mom. Stay away from my mom. No em deixa. Al millor tinc que distreure el cuiner d'alguna manera perquè marxi. I no sé com. You look like the health inspector tasted your stew. Or you did. Worse. Marlin is here. Who? The customer I have nightmares about. He's the only importer of yak fat on the island, so I need to keep him happy, but he makes that impossible. Today he wants me to make him a dish that he ate last week at some kind of event at the governor's mansion. But of course he doesn't remember what it's called or know what's in it or even remember what color it was. He says he thinks it has ingredients in it. I don't have the slightest idea what to make. Vale, això és nou. A veure. On s'ha dit... Where did he say he had the dish he wants you to make? At the governor's mansion. It's probably some exotic, weird-tasting thing from a swanky cookbook. Putada, perquè no puc agafar un llibre. Fins que no li torni el llibre a la Carla no em deixarà agafar el de les receptes. If I brought you a recipe, could you make it? Of course. I'm a cook. See the hat? Oh, look behind you, a three-headed monkey. I do know a great stew recipe for monkey heads, but I can't think about that right now. Vale, acabo de veure... Thanks. Acabo de veure una altra targeta de Trivial. Mira, un altre assoliment. Assoliment desbloquejat, col·leccionista de targetes. Al final de Monkey Island 1, l'Echak és derrotat amb cervesa d'arrel. Això sí que me'n recordava. Hòstia, vaya putada, doncs. Per aconseguir el pal del motxo, o sigui, el pal de la fragona, necessito el llibre de les receptes i pel llibre de les receptes necessito tornar-li el llibre que no li vaig tornar i que no sé on està, ni el tinc. Vale, aquest pàjaro abans no hi era, o sigui que anem a parlar amb ell. Hi. Are you my waiter? I want the excellent dish I had at the governor's mansion last week. I don't know what it's called, but it was sort of, a hot food. Yeah, but I'm not... It had ingredients in it or something. I'm not your waiter. I already told your incompetent cook this, but he still hasn't brought me my dinner. I don't work here. I'm not a waiter. Hop to it! Right away, sir. Fancy.
Una espelma elegant. I si li dono galetes de lloros al paio aquest? No em deix. Tinc la granota. La granota del perdó. A lo millor amb la granota del perdó la governadora Marla i la governadora Carla em perdona per lo del llibre. Anem a intentar-ho. Que també la granota del perdó... Però bueno. This is for you. Veus? Bé, perfecte. Giving me a frog? It's a forgiveness frog, for when words aren't enough. You haven't even bothered to write anything personal on this frog. No. That's just rude. I reject your frog. Me cago en l'hòstia. Puc escriure alguna cosa? Well, apparently a forgiveness frog doesn't work if the apology you write on it isn't good enough. Potser puc escriure alguna cosa. Vale, mira. Amb la ploma puc escriure sobre la granota alguna cosa. Estimada Carla. Dear Carla. Sento, he perdut el llibre que em vas prestar. Sé que ets tenaç amb la... És que fer la traducció simultània és complicat, eh? Sé que ets tenaç amb la tenacitat, admiro que siguis dura amb la blandura, amb la tubó, no seria amb la tubó, seria? Tubó està ben dit, no? Estubat? No sé, ara no sabria traduir això. Valoro que siguis dedicada a la dedicació, agraeixo que siguis fanàtica de la contundència, li diré això perquè és el que posa el cartell del moll de la illa. I value that you are dedicated to dedication. I tots diuen que ets molt simpàtica i jo els dic a tots lo simpàtica que ets i sé que ets més simpàtica del que diuen per allí. Aquí una d'aquestes tres és on la cagaré. Posarem aquesta, a veure. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Vinga, a veure si hi ha sort. Tot i que la veritat no he tingut la culpa, saps? Prometo fer-ho millor més d'aquí endavant. Ara tinc un sistema de recordatoris. Bueno, això és una reflexió que em faig a mi mateix, suposo. Blandícia o blandic... Primer cop que veig la paraula, sí. Però existeix, blandícia o Hòstia puta. I've implemented a reminder system for myself. Vale, anem a veure si ha funcionat. Blandícia, sí. No sé, jo per mi les coses blandes són toves, més que blandes, no? Però suposo que està acceptat i és més que correcte. Vinga, anem a veure. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. Vale, o sigui, les primeres frases estan ben escrites, segur. Escrius amb el cul. No passa res, home, faltaria més. Aquí, qui estigui lliure de pecat tiri la primera pedra, que diuen? Vinga. Estimada Carla. Sento haver-te perdut el llibre que em vas prestar. I valoro que siguis dedicada a la dedicació. I li dic a tothom lo simpàtica que ets. I l'últim... O sigui, em fas por, una por terrible. Vinga, va. Jo què sé, tio. Ai, merda. M'he equivocat, no volia. Can we try the frog again? Bueno, mira, almenys hem simplificat. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. Merda, va. A veure.
Estimada Carla. Dear Carla, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. I aquí en aquestes dues últimes és on no sé. És que aquesta, la primera, crec que no és. And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Vinga, va. Anem a veure si així ha funcionat. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do la better. puta. I reject your frog. Són les dues últimes frases. Són les dues últimes. Dear Carla, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. Jo crec que és aquesta. And I know you're really I nice la que la when people pifio say deu you ser are. la última. Please accept my humblest apology. Llavors vaig a provar una a una. Per prova i error, a veure si donem amb la... Even though it wasn't really my fault. Estic segur que aquesta no és la bona, però This is bueno. for you. Dear Carla, not really your fault? This isn't an apology. It's an excuse. I reject your frog. Vale, estava clar que l'última... L'última ja la descartem. Lo de que no va ser culpa meva. Dear Carla, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. No m'ha dit res d'això, o sigui que And I know mantindrem... you're really nicer than people say you are. Man- Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Jo crec que ara sí que ho hem fet bé. Jo crec que aquesta és la combinació bona. O això espero. This is for you. Dear Carla, Un mosquito, una this is mosca a per aquí. nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. Cago en la I puta. reject your frog. Sa puta mare. Si se us acuta alguna cosa, podeu comentar, pel xat. Estimada Carla, això està clar que és així. Sorry for Vamos, losing the book I penso borrowed. jo que això és així. I value that you are dedicated to dedication. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Aquesta ja l'hem dit abans, I m'assembla, però implemented a per si de reminder cas. system for myself. Fent prova i error, This is jo for crec you. que ho acabarem traient. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. Vale. Dear Carla, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. You scare the heck out of me. És que no em quadra aquesta última. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. Va, ja ens queden poques combinacions. Jo crec que ja més aviat que tard ho traurem, això, va. Perquè jo estic segur que les tres primeres estan bé. Aquesta està bé. Dear Carla, Querida Carla, òbviament. sorry for losing the book I borrowed. Sento haver perdut el llibre i valoro que siguis dedicada a la dedicació perquè és el que posa el cartell del moll. Llavors, hem dit aquesta última, doncs anem a dir la primera, així anem And per ordre. everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology.
I promise to do better in the future. Exacte. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. Va parir. Dear Carla, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. M'ho has posat en anglès i el meu anglès és una mica de Burgos. O sigui, m'estàs dient que per la tercera frase pots utilitzar qualsevol de la... O sigui, la quarta pot ser qualsevol. No afecta el puzzle. No acabo d'entendre. A veure. És estimada Carla. Dear Carla. Tercera frase és la seva autodescripció. Vale. Sorry for losing the book I borrowed. Pues la tercera és que és aquesta. Valoro que siguis dedicada, no? És que, ja dic, justament aquesta està escrita en un cartell que si no l'hagués llegit no ho sabria. A més, ella diu, sembla que em coneixes, no? Com dient, ets dedicada a la dedicació, això vol dir que em coneixes, no? Jo crec que aquesta és la frase correcta, la que em xirria. Ah, vale, jo crec que és la quarta frase, aquesta, autodescripció. És que clar... And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. I've implemented a reminder system for myself. Si no, posa, utilitzaré el llibre de pistes i ja està. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. Vaig a utilitzar el llibre de pistes. You can do better. I reject your frog. Sí, perquè no em vull atascar aquí, queden 10 minuts perquè s'acabi el directe, i això serà l'últim que farem avui. Això ja ho sabem. En personalitzar-la. Ja he buscat el cartell. Al carrer Menor. Vale, anem un moment al carrer Menor. Ah, vale, ja sé, hi ha un altre cartell. És veritat, hi ha un altre cartell. Aquí, al carreró. Ah, no, però és de l'estant. Carrer Major, el carrer Menor és aquí. Ah, l'estàtua, l'estàtua! The problem with this statue is it's not a statue of Elaine, the best ever governor of Melee. Però... It's Elaine's flyer about how limes combat scurvy. It's important, but boring. I've never once made it all the way to the end. Val, hem de buscar per aquí, a veure...
Property foreclosed by order of Madison Enterprises. Property foreclosed by order of Madison Enterprises. Al carrer Menor. Ja estic al carrer Menor i aquí no hi ha res que em recordi a la Carla, més enllà de l'estàtua. Jo crec que la pista és l'estàtua. A veure, no he llegit el que m'has posat al xat, Vic? Vaig intentar a veure si ho esbrino amb l'estàtua, a veure si l'estàtua m'adona la pista que necessito. Estimada Carla, sento haver perdut el llibre i valoro que siguis dedicada a mi. És que no, perquè ara el que diu i tots són... O sigui, And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. No és això, però bueno. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, and it looks like you even know something about me. One thing. You can do better. I reject your frog. Joder, ja te vale, tia, Vale, torno a obrir el llibre de pistes. Ah, hi ha una descripció. Joder, no ho he vist. Vaig a fer-ho, Sé que al xat m'esteu ficant la resposta, segurament, però vull fer-ho bé. O sigui, bé, ja m'enteneu. No tot el bé realment que ho hauria d'haver fet. Hòstia, no m'he fixat que hi havia una placa. Joder. Honoring Melee Island's 27th Governor, Carla the Swordmaster, for her heroic actions at Santa Catalina. I què? Honoring Melee Island's 27th Governor, Carla the Swordmaster, for her heroic actions at Santa Catalina. Vale, potser ara em sortirà una frase que abans no em sortia. Perquè de les que em sortia, cap quadre... Anem a veure. I si no, ja us llegiré el xat. Jo crec que s'haurà actualitzat. I ara tindrem una línia més de... Veus? Com vas demostrar Santa Catalina. Vale. Ja està, era això. Ens faltava una línia perquè no havíem llegit la placa. Joder. This is for you. Dear Carla, I'm impressed, Guybrush. Surprisingly thoughtful. Considering it's you, I'm strangely moved to forgive you for losing my book. And I'll treasure this frog as a memento of the time you did something right. Em fa una mica de ràbia haver tingut que mirar el llibre de pistes, però és que, clar, una cosa és jugar-lo tu a casa tranquil·lament offline i l'altra és fer directes cada dilluns. I bueno, me faltava una pista, o sigui que dintre el que cap tenia el puzzle quasi, doncs això, el 90% resolt, no? No me'n recordava de l'estàtua, l'he anat a veure, sense ajuda de... Bueno, carrer Menor, sí, ja he tingut una petita ajuda del llibre. Però està bé el llibre de pistes, que no sigui clar, que et vagi donant inputs i que al final, si tu vas insistint, te digui, mira, no, vés a mirar la placa, ¿vale? Però està guai que de bones i primeres no et resolgui el puzzle, això m'agrada. I, home, fa el joc més accessible, òbviament, i per qui sigui més hardcore, doncs potser d'allò, però al final és opcional, si no vols. És veritat que si el tens, és molt temptador agafar i obrir el llibre de pistes, però jo fins ara no l'havia utilitzat, també s'ha de dir, I, joder, que és el que deia, que tenia el puzzle bastant resolt, me faltava una frase. Ara sí, us llegeixo el xat. La tercera frase és la seva autodescripció. Jordan, has escrit sobre la granota. Vale, ja està, no. Perfecte, doncs ara ja li puc demanar el llibre de receptes. Bueno, de totes maneres,
Queden 3 minuts per les 2 hores, o sigui que acabo ja el directe, d'acord? Ja són les 11. Anem a buscar algú per fer-li una raid. Qui tenim per aquí? Doncs mira, tornem a tindre l'univers que deu haver començat ara mateix, perquè em surt que té 0 espectadors. Univers G8CO, que ahir estava jugant a l'Stray, i veig que avui continua la seva partideta amb l'Stray. Doncs li passarem... Li farem la raid. Vale, sí, quan surto d'aquí se'm para el joc. Però bueno, no passa res. Raid... Univers / G8CO. CO. Pues ja està, pues que l'ho dit, que moltes gràcies per haver vingut. Bueno, vaig a gravar partida, sobretot. Com se feia aquí? Guardar. Guardarem aquí. Ja està. Pues que moltes gràcies a tota la gent que heu passat, per haver estat aquí xerrant, per haver-me ajudat una mica. I res, que durant la setmana ja sabeu, demà dimarts, en principi el Jou porta joc de lluita. Dimecres un servidor tornarà amb el Blasphemous, amb el Blasfem. Dijous, el Jou segurament alguna cosa... Algú he fet de la raid que no he fet... Usuari no vàlid. És veritat, m'he equivocat. M'he equivocat. Raid, univers / G8CO. Ara sí ho he escrit bé, no? Sí, ara sí. Ara sí. Doncs l'ho dit, que moltes gràcies per estar aquí, que seguiu-nos a les xarxes socials, que allí ho tindreu tot, i que us espero o dimecres o dilluns que ve, teniu demà el Jou, dijous el Jou, i diumenge la tertúlia dels Almogaves d'Ilúvatar analitzant el capítol 6 de la sèrie d'Amazon Prime, El Senyor dels Anells, els Anells de Poder. Ara que passeu bona setmana, gràcies per haver passat. Un petó, bona nit.